No recordes cap estiu com el més important de la teva vida? M'alegro que hagis tornat. Esclar, perquè no havia de tornar. Per què hauria de ser màgica? Els perlosos fa 4 anys que la guanyen i no han aconseguit cap dels seus desitjos. Tens algun desig? Donaria el que fos per aconseguir-la. Suposo que sabreu que només podeu córrer si sou 5, no? Em dic Cristina, però els meus amics em diuen Cristo. Qui és? És un búlgar que acollim. Perdone, ¿habla mi idioma? ¿Cómo? Claro que hablo tu idioma. Aquest any serà l'últim de la carrera. Jo també trobo faltar el pare. Guanyaré aquesta cursa i aconseguiré que torni. Petits? Petits. Petit. Petits. 1, 2, 3, petits!